Senyor Mas, per preguntar. Bé, jo, senyor president, li agraeixo la resposta, però deixi'm incidir en el que li deia. Crec que en tot procés de país hi ha d'haver algú que ho lideri. Hi ha d'haver algú que ho lideri. Escolti'm, no ho pot liderar Convergència i Unió des de l'oposició. Vostè ho ha d'entendre, això. Ni ho poden liderar tampoc les formacions polítiques per separat. Hi ha d'haver algun director d'orquestra. Perquè fixi's una cosa, vostè a vegades li treu una certa importància. He sentit declaracions seves aquests darrers dies que diu segurament una de les causes, vull repetir, és que la gent ja està satisfeta. Una de les causes. Escolti'm, quan l'equip va bé, la gent va al camp. I quan l'equip no va bé, la gent deixa d'anar al camp. Per tant, si la gent no va votar és que no està satisfeta amb el sistema en el seu conjunt. I, escolti'm, la part de responsabilitat que hi tingui Convergència i Unió també l'assumim. També l'assumim. Però jo només demano una cosa. Que algú, i no pot ser altre que vostè, lideri aquest procés. I el lideri amb energia i amb convicció. Arriscant. Segurament això és arriscar, però, senyor president, s'ha d'arriscar per ser president. I no es pot simplement adormir i silenciar-ho tot, com si això al final fos la tònica general. S'ha de liderar i s'ha de convèncer a través de la pròpia acció.